Aquesta tarda veureu una petita mostra d'algunes activitats artístiques i d'entitats. Ara, a començar, donem pas a la regidora d'Acció Social, Laura Pineda. Molt bona tarda a tots i a totes. Avui tot just fa un any que vaig conèixer l'entitat Dandy. Era el meu primer acte com a regidora aquí a la ciutat i la veritat que venia una mica nerviosa. En tot aquest any que ha passat, per mi ha estat un any de molts aprenentatges i crec que per Dandy també ha estat un any molt especial. Ha estat l'any en què celebreu els vostres 30 anys com a entitat aquí a la ciutat i en nom del consistori m'agradaria manifestar l'orgull que sentim com a ciutat de poder tenir una entitat com la vostra entre nosaltres, agrair la feina feta al llarg d'aquests anys. I avui venim a veure aquesta mostra de la feina feta concretament en aquest darrer i últim any. Segur que ens fareu ballar i aplaudir a un bon ritme, com sempre que hi sou vosaltres damunt de l'escenari. Per tant, amb moltes ganes de poder compartir aquesta tarda amb totes vosaltres. Moltes gràcies. Bona tarda, doncs nosaltres estrenem també el grup de batuca avui, així que començarem amb... Us farem dues peces, perdó, que començarà Fran presentant-la. Ui, demarem. Ara tocarem la cançó de Ninana.
presentem l'última cançó, que ens la presentarà la Dolors. L'espiritual negre. Moltes gràcies al grup de Patrulada d'Andy. Ara esperem que ho hagi engrescat una mica. Donem pas als tres ballrobles de l'entitat, amb justets el grup de dansa Els Endidins. Aquest grup d'artistes viuen la música des de fa molt de temps, com els seus passos de ball que neixen als anys 50. Sorgeixen més estils de música totalment diferents i amb altres ritmes més dens i electrònics. We'll be right back.
I què penseu del ball en parelles? Més complicat perquè és de ballar acompanyat i no perdre el ritme. Doncs aquests ballarins s'atreveixen amb tot. S'ha de dir que el que més els agrada als nostres andirins és la música moderna, la música actual. Els encanta ballar de manera lliure, creant moviments seus i improvisant els passos.
però estàs una mica no sé posar el peu, no? Has de cantar amb el micro a la mà, així com els moderns. Vinga, va. Hola, molt bona tarda a tothom. Us ha agradat l'actuació de la Laia i la Sònia? Sí! Pues han tingut molt bona interpretació, el que han fet ara elles dues. Per tant, ara donem pas als més teatreros o als més comediants de l'entitat. Us han preparat una petita mostra d'una obra amb tots vosaltres al grup de teatre Dandi.
Per què creus que has d'entrar al cel? Per ensenyar als àngels a escriure per parlar el català. I visca Catalunya lliure. Molt bé, demostra-m'ho. Qui ets? Soc Elvis Presley. Per què creus que has d'entrar al cel? Perquè soc el rei del rock i ensenyaré i vull ensenyar als àngels i a veure les petites. Molt bé, demostra-m'ho. I ballaré i cantaré aquesta cançó. Qui ets? Soy el Michael Jackson, soy el rey del pop, Per què creus que has d'entrar al cel? porque yo soy el rey del pop, soy cantante famoso, soy persona, soy cantante el mejor del mundo, todo, soy bonita. Que sí, que usted es muy bueno, pero ¿qué es lo que hace usted? ¿Qué es lo que hace usted mejor que nadie? Que yo también lo sé hacer. He mostrado al mundo, he cantado todo el cosito. El moonwalk, ¿qué es lo que sabe usted? Claro, hago también. Calleu. Qui sou? Yo soy la Coco Cadena, soy la famosa
Pero, ¿quién eres? ¿Pero quién eres? ¿La Toñi o la Encarni? Yo soy la Toñi, hombre. Yo la Encarni. Per què creu que heu d'entrar al cel? Soy cantante y quiero cantar. Moreno, soy la Toñi Yo la Encarni, pero somos muy flamencas. Molt bé, demostreu-ho. Qui ets? Soy Maciel, I per què creus que has d'entrar al cel? porque gané el Eurovision 1968. Y voy a cantar el la la la. Molt bé, demostra-m'ho. Yo canto a la mañana que ve mi juventud y al sol de día a día nos trae nueva inquietud. Todo en la vida es como una canción que cantan cuando naces y también en el avión. ¿Quién eres? Sara Flores. ¿Y por qué crees que tienes que entrar en el cielo? Perquè sóc la més gran d'Espanya. Olé! Muy bien, demuéstramelo. Qui ets? Yo soy Violeno. Per què creus que has d'entrar al cel? Hay papás y amor en el cielo. Molt bé, demostra-m'ho. Imagine that there's no heaven. So you say you will try.
¿Y tú quién eres? Soy el Fari. ¿Por qué crees que tienes que entrar en el cielo? Porque soy simpático y muy amable. Sé llevar un taxi. Muy bien, demuéstramelo. ¿Quién eres? Soy Freddie Mercury. ¿Por qué crees que tienes que entrar en el cielo? Yo soy el mejor del rockero. Muy bien, demuéstramelo. ¿Quién eres? ¿Por qué crees que tienes que entrar en el cielo? Muy bien, demuéstramelo. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y lejos de aquí. Tomaré volando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. El día viviré pensando en tus sonrisas.
Qui ets? Yo soy Rocío Lucar. Per què creus que has d'entrar al cel? Tantas canciones. Molt bé, demostra-m'ho. Tú eres la tristeza de mis ojos y lloran en silencio por tu voz. Me miro en el espejo y veo en mi rostro el tiempo que he sufrido por ti. Tú eres la tristeza de mis ojos. Estos son artistas, estarán ustedes de acuerdo conmigo, estos son artistas, no lo que hay ahora, el Maluma este y todo eso. Entreu tots i totes, que us donaré el veredicte final. Un moment, tenim un petit problema. El número 34.596 i el 45.837, si us plau, un pas endavant. Encara us queda molta marxa per donar a la terra, així que torneu i balleu molt. La resta, benvinguts al cel.
gràcies. Algun de teatre. Ara ja entrarem a la recta final de l'acte. Ara demanem que pugi a l'escenari la presidenta d'Andy, Dolors Pallàs. Bé, doncs això, ha passat un altre any, ja estem de cara a l'estiu i donar-vos les gràcies a tots per ser avui aquí i perquè realment tot això que es fa avui no seria possible sense la participació de tots vosaltres, sobretot dels nois, noies i adults que us esforceu dia a dia per fer aquestes mostres i altres coses que no podem mostrar aquí. Les famílies que esteu al darrere, els socis, l'Ajuntament que ens acompanya. Realment és un plaer representar-vos a tots, però que realment qui fa la feina sou vosaltres. I llavors, doncs això, moltes gràcies i que tingueu bones vacances, però abans volíem fer esment a un grup de persones d'Andy que normalment no poden pujar a aquest escenari i aquest any hem pensat que estaria bé fer-los un reconeixement. Llavors ja estem parlant dels que estan a inserció laboral i que s'esforcen per formar-se, per aprendre i per anar a treballar. Llavors jo demanaria a les professionals d'Andy, les preparadores que esteu aquí, que us veig per allà, sisplau que pugeu, i la Rosa, la coordinadora, perquè la Judit també, que també forma part de l'equip de formadors. Un aplaudiment per elles. Ara el que volíem és anar cridant als nois i noies que s'estan formant, que estan a xics, perquè hi ha persones que s'estan formant per anar a l'empresa, hi ha persones que estan treballant a xics, hi ha persones que estan fent pràctiques i hi ha persones que estan treballant i algunes des de fa molts anys. Llavors avui volíem donar-los un petit certificat de reconeixement per la feina ben feta i elles mateixes deuen anar-les cridant i que vagin pujant per allà mateix. Si us voleu acompanyar, tots us heu anat.
tira la manta, peli de tardor, no vulguis córrer, sol del traïdor, i és que mira, ja em dius que no, que no pots